Doncs aquí seguim, sembla mentida, eh? Després de bona música, doncs arriben les bones lletres, també, de la mà del senyor Jordi Coromines. Hola. Què tal? Va, prou bé. Moltes gràcies també per estar aquí. A vosaltres. Aquesta tarda de dimarts. Escriptor de professió, podríem dir? Sí, bueno, a veure, és la... Ara mateix començo, estaran bé, però clar, saps quin és el problema? Que de mica en mica ho has d'anar consolidant, i clar... També hi ha problemes en el món dels llibres? Problemes, bueno, més que problemes, el que costa és introduir-se. hi ha molta gent que ja porta anys, també és un món tancat. I aleshores, clar, costa més. Escolta'm, aquest és el teu primer llibre? Sí, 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 sí. Una dona que sap jugar amb els peus. Sí. Tu ara recentment has estat en un concurs. Sí. Que si vols ens pots explicar què és el que ha passat amb el concurs. Perquè clar, jo no ho he entès molt. Però sí, ja la portada del llibre seria aquesta. Sí, sí, sí. Hi ha el projecte... De... Bueno, el projecte no. Hi ha la realitat, que ara s'ha de concretar amb una editorial, que tenim contacte amb algunes. Uh-huh. Però clar, en un principi esperàvem que el concurs ens donés un pas directe ja a publicar. I escolta'm, no és allò per fer-te una pregunta, sí, però sí, sí. Aquí hi ha cames, i aquí també hi ha cames. Tens algun problema amb les teves cames? Estàs aficionado a les piernas de les mujeres? A les cames de les dones sí que estic aficionat, clar. Sí, no? Sí, sí, sí. Jo, ostres, és que és un horari infantil. Si no et digui el que diu sempre un amic meu sobre les cames de les dones, que ell no s'ho mira, eh? Ell no s'ho mira. No se les mira. Home, a veure, les cames de les dones, tothom que sigui home, o les dones que els agraïn les dones, sap que si són... que hi ha determinats tipus de cames que són al·lucinants, no? Tampoc cal anar molt enllà per comprovar-ho. Només caminant pel carrer ja veus coses extraordinàries, sense transgredir l'horari infantil, no? No, i que no hem dit res dolent. Tu has nascut a Barcelona. Sí. Col·labores a diaris, a revistes, escrius... Sí. Què hi ha en aquest llibre i què hi ha en el segon de diferents? Doncs... És a dir, per on, tot i que hi ha les cames de pel mig com a relació... Doncs hi ha bastantes coses diferents. O sigui, el primer és un llibre molt barceloní, que passa sobretot al barri de Gràcia, i és una mica, en certa manera, una petita crònica del barri de Gràcia i de les seves nits, dels seus dies, de les misèries de molta gent que surt per la nit i que es creu estar a dalt de tot i en realitat està molt avall. Gent que no obre els ulls, uh-huh. I en canvi el segon passa un poble que no existeix, però que podria existir, un poble molt estrany, i és tot tan diferent que fixa't que, per exemple, clar, a la ciutat com anem, quan caminem, anem calçats. Sí. I aquí, en aquest poble, la gent va descalça, no mengen com nosaltres, jo què sé, no fan la verdura molla a vapor, sinó que mengen verdura crua directament, parlen un català molt diferent, sense castellanismes... Hi ha moltes diferències. Aquí estem veient la portada, que per cert, en principi amb el concurs... Sí. Ràpidament, què és el que ha passat, tio? Bé, a veure, jo a veure, tampoc sóc la persona més indicada per dir-ho, simplement el jurat... Home, si el cas de dir ha de repercutir en que després no et puguin donar no, el premi... No, jo no em puc... A veure, jo puc opinar, però clar, tampoc puc opinar subjectivament perquè un jurat es reuneix en secret, no? I aleshores ells decideixen. El que passa que han declarat el premi desert. L'han declarat desert i és el quart cop que passa en els 30 anys d'història del premi. I bé, és una mica una sorpresa. És una mica una sorpresa perquè, clar, tots aquells que ens hem presentat ens podem haver desil·lusionat moltíssim, perquè era un premi de 7.000 euros, a part publicar una editorial molt bona. I bé, després, clar, hi ha un comunicat oficial en el que diu els motius pel qual no han premiat el llibre. I jo amb aquests motius, doncs, bueno... veig alguna cosa que no m'encaixa, però clar... Bueno, sí, ja seria ja ficar-se aquí, clar... Aquí en aquest món tots som una mica gallitos i... Sí, qui més i qui menys... Exacte. L'Esteve és el primer. Bueno, sortirà publicat el llibre, sí, sí, de totes sí. maneres. Sí. Es publicarà. Sí, sí, sí. Sí, a veure... Quan veurà la llum? Quan veurà la llum? Jo crec que al setembre. Al setembre. O abril o setembre. Són les dates en què... L'any vinent. Sí, perquè les editorials sempre cerquen dates estratègiques... Llavors, clar, que hi ha l'abril Sant Jordi, que desgraciadament s'ha mediatitzat molt, o sigui, hi ha més Buenafuentes que García Márquez, per dir-ho d'alguna manera, i el setembre, que és el segon any de... Ai, el segon any, el segon moment de la temporada en el qual fan una promoció molt forta de llibres. La vuelta al cole. Més o menys, més o menys. Bueno, escolta'm, és complicat escriure llibres? Sí. Abans t'ho he preguntat, però em refereixo. És a dir, quant de temps et porta a tu escriure un llibre? Bueno, depèn del llibre, clar. Però, mira, per exemple, hi ha un llibre que encara no he acabat i que no sé quan acabaré,
Ja vaig començar a escriure... Què és el Tolkien, aquest? Serà llarguet, el Tolkien també, tio, comença a escriure... Serà llarguet. No, és un llibre que vaig començar a escriure el 2002, que vaig començar molt fort, perquè molta gent pensa això, que et pots arribar a passar hores per escriure una pàgina, i a vegades és així. Però a mi amb aquest llibre em va passar el contrari. En un mes vaig escriure 110 pàgines. I de cop i volta vaig parar. Veia que no podia continuar, que potser encara no havia assolit una maduresa per escriure el que volia, i vaig decidir agafar una llibreta vermella i prendre apunts. I des d'aleshores, vull dir, amb aquest llibre és això, estic prenent apunts i algun dia suposo que tornaré a posar-m'hi, però és complicat. Jo crec que la resta de llibres, en certa manera, són una espècie de pràctica per arribar a aquest que vaig deixar parat. És a dir, és un entrenament, els altres sí, llibres. Sí, perquè has de millorar cada dia i... És com tota la vida, dia a dia aprens, no? I amb la literatura passa això, has de llegir molt, has d'escriure molt, has de corregir molt. Corregir és una cosa que ningú veu, però que és potser la més pesada. Perquè un llibre l'has de corregir almenys 5 vegades abans de donar-lo a una editorial. Això significa que el teu llibre te l'has de llegir 5 cops? Sí, i després, un cop te l'accepten... Però tu te'l saps de memòria, no? A vegades. Fem la prova, va. Hi ha fragments que sí. Jo t'empiezo a leer. Vinga. I tu segueixes. No podré, però bueno. No? Fem la prova. Provem-ho. Vinga, va. El pati era ample de gom a gom. Com segueix? Com segueix? Quin capítol és? 5, capítol 5, va. Capítol 5. Pàgina 33. Capítol 5, el pati era ample. Bé, aquí passa ple una cosa... Ple aquí es troba diverses persones que coneix i un amic seu que està dormint als bancs. Tampoc t'ho sabria dir fil per randa perquè... Jo tampoc, perquè no m'he llegit el llibre, però... El vaig corregir fa un any, aquest. Bueno. De les... Bueno, tothom diu... Sí. Que per escriure, ja sigui musicalment parlant o literaturament amb la literatura, sí. Has de veure d'altres escriptors. Sí, en el teu cas, sí, sí. Quins són els teus escriptors favorits? A veure, és una pregunta complicadíssima, però... Sí. Per exemple, m'agrada moltíssim un escriptor que aquí no... De moment encara no l'han promocionat gaire. Bueno, el van promocionar molt, però fa 40 anys. Aquest és el problema, que es diu Vittorini. Que escriu molt poètic, i bueno, considera que el món té un problema molt fort amb ell mateix i llavors ho representa tot com en poesia, en poemes. Els personatges no són persones, sinó són poemes vivents, poemes que caminen. Uh-huh. És difícil d'explicar així, no? Però dona molta importància als paisatges, fa que els paisatges estiguin en relació amb el que pensen els personatges. I m'agrada això, perquè en realitat és això, són persones, però sobretot estem molt condicionats per tot allò que ens envolta. I ell ho reflexa molt bé. I així de més modern hi ha un espanyol que m'agrada molt i a vegades em desagrada molt, que es diu Vilamates, que ja és més conegudet, que el tio és molt bo però és massa conscient que és molt bo. I això a vegades el perd. Bueno, però tu estaries, per exemple, d'acord amb el que va passar amb aquest últim planeta? A veure, amb el planeta saps què passa? Que estic d'acord amb el que va dir el del jurat, el Joan Mercè. El Joan Mercè ja sabeu que va dir doncs que per ell no hagués donat el premi. Exacte. Perquè no li semblava doncs, que el llibre tingués la categoria comparat. No tenia un nivell... Exacte. A part, ja la Maria de la Pau Gené té un problema que, bé, si un llegeix la crítica literària als diaris, veurà que, sigui per activa o per passiva, el crític del diari sempre la deixarà malament. O sigui, ella mateixa ja s'ha guanyat una enemistat o una animadversió de la crítica molt forta. I això per què? Perquè és un personatge peculiar dins del món de la literatura. O sigui, aquí a Catalunya, que precisament no som molt de... Home, és maca. Sí, és maca. Home, a veure, jo la comparo amb Gloria Fuertes. I sí, és maca. No, però és un personatge mediàtic. És un... Aquí, justament, que no som molt d'aquí a Tomate, ella es va casar amb el doctor, amb aquest doctor de la tele, com es diu, el doctor Corbella. Doctor Corbella. El doctor Corbella. Ha fet més vida literària que literatura. Mhm. Amb la qual potser no es dedica tant a escriure, sinó a fer veure que és escriptora. I, clar, això a la gent del RAM no agrada. No agrada. Però el que és cert és que allò del planeta, per exemple, amb tota probabilitat està incidint en els altres premis, en les actituds dels jurats, per exemple. És a dir, com que el Juan Mercè va dir això, estan mirant molt més allò de la qualitat dels llibres, a qui donen el premi, estan sent més primmirats. Mm-hmm. No, també a vegades sap greu que s'hagi d'arribar a un punt extremis on una personalitat del món de la literatura, com és Juan Mercè, s'hagi de fer una petita rebel·lió sí. Perquè la gent del jurat llavors
comenci a dir doncs, si hi ha qualitat literària o no n'hi ha. A més, Juan Mercè fa una cosa que és molt important, que diu el que vol, però és una, hem de pensar que és un senyor de 70 anys, que ha publicat tant, ha guanyat tant, té tant prestigi, que està en el seu dret de dir el que li dona la gana. Però, en canvi, per exemple, no ho sé, jo mateix, qualsevol escriptor que no tingui 40 anys, està una mica limitant, no pot dir el que li dona la gana, perquè és això, aquest món és molt tancat i has de mesurar molt les paraules que dius. Amb això potser el gran era Cela. Sí. Aquest sí que deia el que volia quan volia. He venido a hablar de mi libro, no? No, aquest va ser Paco Umbral. Això va ser Paco Umbral, ah, vale. Paco Umbral, Paco Umbral, sí, sí. Paco Umbral. No, el Cela, a veure, el Cela era una espècie de bèstia parda, però clar, ja era Premi Nobel. Ja, ho tenia, ja ho tenia tot. Escolta'm, tu t'has marcat alguna fita en el món de la literatura? De moment millorant cada llibre. I de moment, com que comencem, per molt que aquest serà el tercer llibre... Sí, perquè entremig en tenim un altre, que sí, no hem parlat. No perquè m'has dit, és que no, perquè és d'Itàlia, no? Sí, és un llibre italià i... Macrina, la madre. A més, és un llibre que acaba... Jo, tan agnòstic que sóc, és un llibre que va sobre una santa. Però això és perquè quan vaig acabar la carrera, jo més que per escriptor anava per historiador. I un professor d'allà a Itàlia em va oferir publicar un llibre i vaig dir, vinga tu. Mai està de més, no? Sí, sí, no, no. I a veure, és un tema duret. O sigui, a mi mateix... A mi quan em diu un italià, un amic, però me l'he de comprar, no? Jo dic, home, si vols llegir literatura, no te'l compris, perquè això és un llibre d'història, i els llibres d'història, si no t'agrada molt la història, són molt pesats. Però bueno, amb el que dèiem, el tema és aquest, que el món de la literatura has d'anar pas a pas i costa molt ficar-s'hi, però un cop hi ets dins, també has de continuar treballant molt, perquè per consolidar-te t'exigeixen moltíssim. Llavors l'objectiu és millorar llibre a llibre, i jo crec que com a objectiu, de moment, primer objectiu, no, perquè vés a saber quant temps vivim, acabar aquest llibre del quadernet vermell, perquè clar... Ja que saps som... el títol? De moment... El llibre del quadernet vermell. De moment és el llibre del quadernet vermell. Sí? Sembla més un conte per nens que el llibre d'allò margin gran. No, hi ha de tot. O sigui, hi ha frustracions del tio, hi ha sexe, hi ha amants que té por ahí, hi ha fins i tot, bueno, una festa, mal de caps que té i estan despert. O sigui, malsons, podríem dir. A més, es va dormint... A mesura que van passant les hores, el tio s'adorm perquè no ha dormit durant la nit. Però bueno, ja hi arribarem. Tant pot ser que hi arribem d'aquí un parell d'anys com d'aquí 10, eh? No sé quan l'acabaré. Bueno, no hi ha pressa. Jordi, una pregunta. Si haguessis de regalar un llibre a una persona que t'estimes molt, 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 quin llibre li regalaries? Quin llibre li regalaria? No li regalaria el Codi da Vinci. Perquè és molt preocupant veure la gent al metro amb un llibre taronja a la mà. Perquè al final sembla que hagin ficat la Bíblia de color taronja, saps? I tothom, vull dir, l'hagin tornat a evangelitzar, però d'una altra manera. Perquè al cap i a la fi és un fenomen comercial molt fort que està menjant el tarro la gent, no? Llavors regalaria la conversa... Es diu Conversación en Sicília, i és d'aquest autor que he dit italià, que es diu Elio Vittorini, i és un llibre preciós. És un llibre preciós. Està en castellà a una editorial madrilenya. No és un llibre preciós, és això, et transporta. És un viatge... I realment el lector es transporta amb les paraules de l'escriptor. I això, en part, és el que ha de fer la literatura, no? Fer una cosa que sigui màgica i que faci que la gent es distregui, disfruti i aprengui. Si li haguessis de regalar un llibre a una persona que no estima gens... Que no estimo gens... Una biografia partidista de Franco. Regalaria. O els articles d'Aznar quan escrivia diaris feixistes. Una cosa així. I si li haguessis de regalar un llibre a l'Aznar, quin li regalaries? Quin llibre li regalaria? Li regalaria... Cómo saber hacer política. Cómo saber hacer política o una història de la Segona República, no sé, coses així. Doncs escolta'm, Jordi, t'agraïm moltíssim que hagis passat per aquí. Que tinguis sort en aquesta aventura del teu tercer llibre. Esperem. Que el publiquis i que quan el tinguis ja materialitzat, a totes les llibres, amb totes les pàgines revisades, t'hagin donat o no el premi. Sí. Home, si te'l donen, ens ho dius i ens convides a sopar. Clar que sí. Amb 100.000 euros, tio. Brindem amb cava. Aquí. Vinga, va. Queda pendent un brindis Exacte. Amb cava, Jordi. Merci.